El Pol i les ulleres que li van canviar el món. El Pol era un nen alegre i curiós. Li agradava molt jugar al pati, pintar amb retoladors de colors i inventar històries abans d'anar a dormir. Però últimament, al Pol li passava una cosa estranya. Quan la mestra escrivia a la pissarra, les lletres semblaven fetes de fum. Quan jugava a pilota, a vegades no veia bé per on venia, i la pilota li passava de llarg. «Pol, fixa't una mica més», li deia la mestra amb veu dolça. I ell ho intentava però no podia. A casa també passava el mateix. S'acostava molt al conte per veure els dibuixos i preguntava sovint: «Què posa aquí?». La mare i el pare van començar a preocupar-se una mica. Un dia li van dir: «Pol, anirem a visitar un metge molt especial. És el metge dels ulls». El Pol no sabia gaire bé què volia dir això, però hi va anar agafat de la mà dels pares. El metge tenia ulleres i un gran somriure. Li va fer mirar dibuixos, lletres petites i figures divertides. «Ja ho tinc», va dir finalment. «Pol, els teus ulls només necessiten una ajuda. Necessites ulleres». En sentir aquella paraula, el Pol va notar un nus a la gola. Ulleres? A l'escola hi havia nens que es reien dels que parlaven diferent, dels que corrien més lent o dels que portaven coses diferents. «No les vull», va dir molt baix. «Tinc por que se'n riguin de mi». La mare el va seure a la falda. «La por és normal», li va dir. «Però les ulleres no són dolentes. Són com unes rodes pels cotxes, o com un bastó per un avi». El pare va afegir: «Primera mira quanta gent porta ulleres. El metge, l'avi, la veïna». Uns dies després, van anar a l'òptica. El Pol va poder provar moltes ulleres, vermelles, verdes, rodones, quadrades. Finalment, en va escollir unes de negres, que li agradaven molt. La nit abans de portar-les a l'escola, el Pol no podia dormir. Pensava: «I si riuen? I si em miren estrany?». L'endemà al matí, es va mirar al mirall. Va veure el mateix Pol de sempre però amb ulleres. Quan va entrar a classe, el cor li bategava fort. Es va asseure ràpidament i va mirar la pissarra. I aleshores va passar una cosa increïble. Ho veia tot clar. Les lletres eren nítides, els dibuixos preciosos, i ja no li feien mal als ulls. Una nena va aixecar la mà. «Pol, m'agraden les teves ulleres». Un nen va dir: «Semblen d'un científic molt llest». Algú va riure però no per burla, sinó d'alegria. Aquell dia, el Pol va participar més que mai. Va encertar els números, va dibuixar un sol enorme i va jugar a pilota sense por. A l'hora del pati, un nen li va preguntar: «Per què portes ulleres?». El Pol va respirar fondo i va dir: «Per veure-hi millor. Cada persona necessita coses diferents». El nen va assentir i va dir: «Ah, com jo amb les plantilles a les sabates». El Pol va somriure. Va entendre que tots som diferents, i que això està bé. Aquella tarda, quan va arribar a casa, va dir: «Mama, papa, m'agraden les meves ulleres». I així, el Pol va aprendre que demanar ajuda no és dolent, que ser diferent no fa menys, i que quan ens acceptem, el món es veu molt més clar. Tenir les ulleres era una gran responsabilitat. No es podien trencar ni ratllar. El Pol va demostrar que podia fer-ho molt bé. Les cuidava perquè les necessitava per poder llegir i jugar. A la nit, les deixava a la seva capsa, i al matí només aixecar-se, les agafava amb molta cura i se les posava. El Pol estava molt content de poder veure les coses bé, llegir còmics i contes, entendre els exercicis de la pissarra, i poder jugar un altre cop a futbol molt bé. I conte contat, conte acabat.